no es pensaven que es tallés així tan en sec, es veia venir, però no tant, i bé, el divendres ja es va veure que fora nefast, i tant nosaltres que vam tenir un munt d'anul·lacions, com els restaurants, majoristes i de tot, va ser un desastre. Vull dir que els sots que ja estaven servits que te'ls van tornar, pedidos que havies fet que no te'ls van venir a buscar, o gent que va trucar que no els volia, lògicament, i bueno, això va ser un deducoteig seguit i es va tallar en sec i ja es va acabar. Llavors vam dir, prenem-s'ho calma, això va de sèrio, i dilluns, dimarts i part de dimecres vam mirar de parlar amb uns quants socis de l'IGP Calçot de Valls a veure com estava el tema. Nosaltres teníem una quantificació dels que havien consumit ja a través de les etiquetes, anàvem molt bé, era un any molt bo, 25 anys, la llevo de l'IGP es havia desenvolupat molt bé, totes les classes en general anaven força bé, molta cama, calçot tendre, maco, la mida, molt bé, i bueno, vam deduir amb el que deien la gent que quedava un 25% de collit encara. Vam calcular que quedaven uns 5 milions de calçots per collir encara. Bé, sembla que de moment hagi estat bé i hi ha una mica, no vull dir molt perquè no té comparació amb les calçotades, ni comparació, però almenys hi ha una miqueta de ganeta, diguem-ho així, amb tota la setmana no s'ha pogut ni un calçot i ara, a partir d'ahir, la gent va començar a trucar una miqueta.